Dimecres 5 d'octubre, laudes, invitatori. Obrim els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Salm 23, antífona. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Salm 23. És el Senyor la terra i tot el que s'hi mou, el món i tots els que hi habiten. Li ha posat els fonaments dins els mars i les bases a les fonts dels rius. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Qui pot pujar a la muntanya del Senyor? Qui pot estar-se al recinte sagrat? El qui té el cor sincer i les mans sense culpa, que no confia en els déus falsos ni jura per ganes d'enganyar. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Rebre benediccions del Senyor, rebre els favors del Déu que salva. Aquests són els qui venen a buscar-vos, Senyor, per veure's de cara, Déu de Jacob. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Portals als seus llindes, engrandiu-vos portalades eternes, que ha d'entrar el Rei de la Glòria. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Qui és aquest Rei de la Glòria? És el Senyor valent i poderós. És el Senyor victoriós en el combat. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Portals als seus llindes, engrandiu-vos portalades eternes, que ha d'entrar el Rei de la Glòria. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Qui és aquest Rei de la Glòria? És el Senyor Déu de l'univers, és aquest el Rei de la Glòria. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, adorem el Senyor, donem-li gràcies pels seus favors. Himne. Mireu com neix el sol daurat, i l'home es dol, s'avergonyeix, a plena llum es penedeix perquè s'adona que ha pecat, que fugix a la fosca nit dels nostres ulls tan encegats, que ens ha portat pels mals camins tot aquest temps prop del parany, que aquesta llum ens porti pau i faci purs els nostres cors. No parlem més amb mots d'engany i no enfosquim la veritat. Oh, si passés aquest nou jorn sense mentida en el parlar, sense pecat en nostres ulls, sense cap taca al nostre cos. Hi ha algú que ens mira des del cel i va observant com actuem, des del matí fins al captar, avui i sempre, a cada jorn. El Pare Etern glorifiquem, i a vos, Fill únic Jesucrist, amb l'Esperit Sant defensor, ara i pels segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona primera. Obriu els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Salm 50. Compadiu-vos de mi, Déu meu, vos que estimeu tant per la vostra gran misericòrdia, esborreu les meves faltes. Renteu-me ben bé de les culpes, purificeu-me dels pecats. Ara reconec les meves faltes, tinc sempre present el meu pecat. Contra vos sol he pecat i he fet el que és dolent als vostres ulls. Eureu just quan donàveu la sentència irrepressible en el vostre veredicte. Vos sabeu que he nascut en la culpa, que la mare m'engendrà pecador. Vos estimeu la veritat al fons del cor, dintre de mi m'ensenyeu a tenir seny. Aspergiu-me amb hisop que quedi pur, renteu-me i seré més blanc que la neu. Deixeu-me sentir els crits de festa, quin goig aquests cossos que havíeu fet pols. Aparteu la mirada dels meus pecats, esborreu les meves culpes. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur, feu renéixer en mi un esperit ferm. No em llanceu de la vostra presència ni em pregueu al vostre Esperit Sant. Torneu-me al goig de la vostra salvació, que em sostingui un esperit magnànim. Ensenyaré els vostres camins als pecadors, i tornaran a vos els qui us han abandonat. No em demaneu comptes de la sang que he vessat, i aclamaré el vostre perdó. Déu meu, Déu que em salveu, obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Les víctimes no us satisfan. Si us oferia un holocaust, no me'l devoldríeu. La víctima que ofereixo és un cor penedit, un esperit que es penedeix. Vos, Déu meu, no el menyspreeu. Afavoriu Sió amb la vostra benevolència, reconstruïu les muralles de Jerusalem. Llavors acceptareu els sacrificis, l'ofrena sencera dels holocaustos. Llavors oferiran vedells al vostre altar. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Antífona segona.
Tota la descendència d'Israel se sent triomfant i gloriosa gràcies al Senyor. Càntic. Déu que s'amaga, Déu Salvador, realment és en tu, Israel. Queden defraudats i avergonyits els qui no el volen. Se'n van confosos els qui fabriquen els ídols. Però tu, Israel, el Senyor et salva. Et salva per sempre més. No et veuràs defraudat ni avergonyit. Això diu el Senyor, creador del cel, ell que és Déu, que ha fet la terra i l'ha formada, ell que li dóna solidesa i no l'ha deixada buida, sense cap ordre, sinó bona per habitar. Jo sóc el Senyor i no n'hi ha d'altre, no he parlat en secret, en un indret d'un país tenebrós. No dic als descendents de Jacob, busqueu-me en un món buit, sense cap ordre. Sóc el Senyor, parlo amb justesa i anuncio les coses en llenguatge planer. Reuniu-vos, veniu aquí, acosteu-vos plegats, supervivents de les nacions. No saben res aquests que imploren déus que no salven i porten en processó ídols de fusta. Presenteu pobles i declaracions, delibereu tots plegats. Qui ho havia anunciat per endavant, qui ho havia predit en altres temps. No he estat jo el Senyor. Ningú no és Déu fora de mi, de Déu just i que salvi. No n'hi ha cap sinó jo. Veniu amb mi d'un cap a l'altre de la terra, i us salvaré, que jo sóc Déu i ningú més. Us juro per mi mateix, i és veritat el que diuen els meus llavis, és una paraula irrevocable. Davant meu s'agenollarà tothom, per mi jurarà tot llengua. Tothom dirà de mi, només el Senyor em dóna la força i el triomf. Si l'acosten avergonyits els qui el volien, i tota la descendència d'Israel sense triomfar, i gloriosa gràcia al Senyor. Glòria al Pare, i al Fill, i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Tota la descendència d'Israel se sent triomfant i gloriosa, gràcies al Senyor. Entreu als seus portals, enaltiu i beneieu el seu nom. Salm 99. Aclameu al Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Reconeixeu que el Senyor és Déu, que és el nostre creador i que som seus. Som el seu poble i el ramat que ell pastura. Entreu als seus portals, enaltiu-lo. Canteu lloances als seus atris, enaltiu i beneieu el seu nom. Què n'és de bo el Senyor? Perdura eternament el seu amor, és fidel pels segles i segles. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Entreu als seus portals, enaltiu-lo, enaltiu i beneieu el seu nom. Lectura breu. Beneieu el Déu de l'univers, que obra meravelles arreu del món, que enalteix els nostres dies des de les entranyes de la mare i és bondadós amb nosaltres. Que ell faci feliços els nostres cors i vingui la pau al nostre temps, per a tot Israel fins a l'eternitat. Que es mantingui fidel a l'amor que ens té, ens redimeixi durant els nostres dies. Responsori breu. Us juem, Senyor, el vostre nom és gloriós. Us juem, Senyor, el vostre nom és gloriós. De vos ve la riquesa i l'abundància, el vostre nom és gloriós. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Us juem, Senyor, el vostre nom és gloriós. Càntic de Zacaries. Antífona. Agraïts a Déu, canteu-li en els vostres cors amb salms immens i càntics de l'Esperit. Beneït sigui el Senyor d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares, i pel record de l'aliança santa que jurà al nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliure dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, dirà un profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins,
farà saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels pecats per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima ens visitarà un sol que ve del cel per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort, i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare, i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Agraïts a Déu, canteu-li en els vostres cors amb salms, himne i càntics de l'Esperit. Pregàries. Donem gràcies a Déu que ens omple de favors i demanem-li que doni encert a l'obra de les nostres mans, tot dient: escolteu-nos, Senyor. Feu, Senyor, que comencem amb delit la nostra tasca, a fi que quan arribem al final de la jornada puguem novament donar-vos gràcies. Mostreu-nos la claror de la vostra mirada i doneu-nos la pau, perquè durant tot l'any experimentem la vostra protecció. Doneu-nos la vostra saviesa eterna que estigui prop nostra i treballi amb nosaltres tot aquest any. Guieu, Senyor, els nostres pensaments, paraules i obres, perquè durant tot l'any fem el que us és agradable. No oblideu els nostres pecats i allibereu-nos de totes les culpes. Aquí es poden afegir altres intencions. Amb agraïment i confiança invoquem el Pare de nostre Senyor Jesucrist. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ans jurem-nos de qualsevol mal. Pare, ple de bondat, vos amb amor i saviesa heu sotmès la terra al domini de l'home, perquè en tragués el seu sosteniment i veiés la vostra grandesa i la vostra providència. Us donem gràcies pels vostres favors i us preguem que ens concediu d'esmerçar-los en lluança vostra i en bé dels nostres germans. Pel nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Si us plau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo un bon dia.